7 d'abril de 2030, en un laboratori del planeta Sheldon de la galàxia X32, la científica Jean Snippet ha estat segrestada per uns robots hostils controlats per intel·ligència artificial, els Sheldonians. La doctora Snippet ha fet un descobriment molt important que els Sheldonians volen utilitzar per convertir-se en la civilització més poderosa de l'univers. 2 setmanes més tard, en un planeta desconegut, una nau pilotada per humans aterra al planeta desconegut. La missió dels tripulants és rescatar la doctora Snippet i retornar-la a la Terra. En el planeta hi ha un robot, utilitzat en missions anteriors, que els tripulants podran aprofitar. Hauran d'incorporar-lo a la missió i equipar-lo amb els elements necessaris per completar la missió de rescat. Per establir contacte amb el robot, la nau encén els seus focus de llum. En veure la llum, el robot s'adreça cap a la nau per unir-se a la missió. La llum servirà per completar aquesta missió. Però què en sabeu de la llum?